I un dels jugadors que anava més tapat a l'entrenament d'avui era Víctor Casa de Sus. El mallorquí segur que està ben content de passar fred a la gespa perquè s'ha passat un mes i mig mirant els partits calentat a casa. Una lesió inoportuna que ja està oblidada i més després del gol que li va regalar el Xori contra l'Sporting. És la veritat que me va venir bé. El Xori jo crec que ho va tenir en compte, de més. Podria haver definit ell, però bueno, me la va donar i... És la veritat que per jo m'ha vengut bé, segur. I sobre la possibilitat de rebassar un lloc de Champions a Sevilla o València, Víctor s'estima més mirar pel retrovisor. Depor i Atlètic venen a molta velocitat. La plantilla quiere estar en Europa. Es el objetivo yo creo que tenemos ahora todos, pero bueno, que yo creo que Bilbao o Depor van a estar peleando hasta el final con nosotros seguro, porque a todos nos hace ilusión. I vamos a ver quién aguanta este final de Liga mejor. El Mallorca va tancar ahir la renovació de Pina, migcampista del filial, un jugador que, com Sergi Enrich, ha debutat a primera i ha desaparegut del primer equip. Un fet que Víctor, que també ha sortit del planter, justifica així. Jo crec que enguany, per exemple, és complicat perquè la plantilla que hi ha és molt bona, estem jugant uns jugadors, n'hi ha uns altres que no estan participant tant i que jugués un jugador de filial antes que un jugador que du tota la temporada... També t'has de posar un poquet a la situació dels que no juga, que seria també, jo crec que no estaria ben vist. Jo m'encantaria que hi hagués mallorquins i de filial, però bueno, també he de mirar pels meus companys. Per cert, el mallorquí cercarà un altre gol dissabte a Getafe. Serà amb les noves pilotes de la Lliga que avui han estrenat els jugadors de Som Bibiloni.